Bona tarda, senyores i senyors espectadors d'Esport3, imatges del Gisc Arena de Silkeborg, on avui el Fraikin Balonmano Granollers intentarà fer bona la victòria de la setmana passada davant l'equip danès i en cas de tornar a guanyar. Ho va fer la setmana passada de 9 gols. Avui no caldria de tants, però una victòria suposaria mig bitllet cap a la main round després de 4 jornades en aquest grup B. Però aquest conjunt, l'equip danès, és un equip que no ha perdut cap partit aquesta temporada en aquest petit pavelló que anem a veure si s'omple amb una capacitat per poc més de 2.500 espectadors, perquè el Silkeborg a la Lliga danesa ara mateix és el tercer classificat i té totes les esperances posades en competició europea. Però aquests jugadors, els jugadors que entrena Antonio Rama, volen fer saltar la banca, i en cas de victòria avui aquí i després en el partit que jugaran a 9:15 entre el Montpellier i el Górnik Zabrze, en cas de victòria francesa, el Granollers ja tindria la segona posició del grup assegurada i, per tant, la classificació per la main round. Una pista que només Antonio Rama ha visitat. Ho va fer fa 8 anys, com quan aleshores era l'ajudant de Carlos Vivera en aquell Granollers que es va classificar per la Final Four de Nantes. Però una pista que coneix bé el nostre analista Marc García. Bona tarda. Bona tarda, Vicenç. Perquè encara recorda aquell partit que es va jugar aquí, que el Granollers va perdre de 6 gols, però havia guanyat de 6 a casa. I, per tant, per la millor diferència de gols, per més gols marcats a fora, va aconseguir el bitllet per Nantes. Quins records? Ho recordo perfectament. Va ser un autèntic partidàs. Primer el de casa, que vam aconseguir guanyar. I després el d'allà a Silkeborg, que vam acabar amb un blocatge de pilota de Marc Canyelles, un jugador que normalment no acostumava... Sentim el teu rebre, no acostumava a defensar molt. I es va ficar per la Final Four de Nantes, és històric. Tant de bo que avui el Granollers no ens faci patir fins l'última jugada. A morir aquí, diu Antonio Rama. L'última consigna que dona l'entrenador del Granollers per abans de començar aquest partit. I t'he de corregir, no només estava Antonio Rama, també el Jordi Buixaderas. El Jordi, vaja. És que el Jordi Buixaderas, el Buix, ha estat a tot arreu. Exacte, també estava en aquell equip. Des que recordem, ha estat en totes les edicions d'aquest Granollers. Vèiem aquí el gran porter Miquel Lofquist, un porter que amb 22 anys compleix aquesta la seva quarta temporada al Silkeborg i ja s'ha compromès perquè a partir de la que ve, fins al 2027, serà jugador del PSG. Un gran fitxatge per l'equip francès. Sí, ho portaràs. La veritat és que no el tenia molt... No el coneixia molt fins al partit de la setmana passada. Va fer una primera part espectacular, aturant moltes pilotes de molt mèrit. I, sens dubte, després de 4 anys aquí a Silkeborg, ha agafat molta experiència, s'incorpora a un projecte com el del PSG, que és un pas més a la seva carrera. Silkeborg i Granollers ja es troben damunt la pista d'aquest 40-20 del Gisc Arena, preparats per afrontar el partit de la quarta jornada del grup B de la Lliga Europea d'handbol. Un partit que pot ser clau per l'equip granollerí per aconseguir mig bitllet gairebé per la main round que caldria, però és guanyar el conjunt català i després que el Montpellier en el partit de 9:15 derropi l'equip polonès del Górnik Zabrze. De moment, el sorteig l'ha guanyat el Silkeborg, atacant amb el seu 11 de gala, amb el seu lateral esquerre, Rasmus Lauch-Schmidt, que recordin que en el partit d'anada Granollers doncs va perdre's la segona meitat. Ja hem pogut veure el primer gol d'aquest partit fet per Peter Balling. Sí, primer gol de Balling, segurament una acció treballada, no conscient l'entrenador de Silkeborg d'aquests 5 parells que sempre fan els segons, en aquest cas Antonio García, i segurament aprofitant aquestes esquenes que en el partit d'aquí de casa no van trobar. Avui és un partit també per pensar en el gol a baraix. El Granollers va guanyar de nou. I és una diferència que cal tenir en compte. Ferran Castillo juga amb Moyano, s'aixeca l'argentí i el gol ve, Moyano! Important que agafi confiança a Moyano amb el llançament exterior. Recordem que no és
no és una de les seves característiques principals, no? el llançament exterior de tanta distància, per sobre, a més, de René Tophansen, un dels jugadors amb més alçada de la defensa de Silkeborg, i important que el jugador gentil del Freiking comenci amb aquesta confiança. Rasmus Lauge, Morten Olsen, Peter Walling, la primera línia poderosa, primera línia del Silkeborg. Olsen, buscant una altra vegada la passada cap a Peter Walling, que fa el seu segon gol. Vol córrer el Granollers, Antonio Moyano. Buscava la connexió amb Víctor Romero. Bon replegament defensiu ara del conjunt danès. Sí, important que Freiking especuli amb el resultat, que vulgui imprimir el seu ritme de lloc. I hem vist l'acció anterior, no? Aquest bloqueig que de Lingard a Víctor Romero, per mi amb les mans, per mi és falta d'atac del pivot danès de Silkeborg, i la plantació de Walling, que fica el seu segon gol en el partit. Ara falta en atac de Ferran Castillo. Busca córrer el conjunt danès. I el gol que fa el contraatac Patrick Bolsen. Sí, això ja vam viure la setmana passada, aquest tipus d'acció. No? Una recuperació de pilota ràpida de l'equip danès. Doncs, t'ho fan pagar ràpid, especialment amb els extrems. En aquest cas, Bolsen, jove jugador de sortir de la cantera de Silkeborg, que fica el tercer gol. Ha estat Murri, veterà René Tophansen. Un jugador de 39 anys que, quan acabi aquesta temporada, retirarà tot un històric de l'handbol internacional, campió de tot. Jugador, entre d'altres equips, del Vesprem i del Kiel. 3-1. Ferran busca arribar als 6 metres. Ho fa Moyano, molt bé! Bona acció de Moyano, que està assumint la responsabilitat en el llançament en aquests primers minuts. Sí, molt intel·ligent aquí. Moyano acostuma normalment sempre a fer tetes cap al centre. Ja vam comentar, no, la importància d'ocupar aquestes espais exteriors amb una defensa tan forta en el bloc central. I intel·ligent aquí el jugador gentí del Freiking. Vinga, les grades no s'han arribat a omplir. Això que és un partit clau. Rasmus Lauge aquí, poderós, el seu llançament. Sí, el jugador amb més confiança i amb més personalitat de la plantilla, Lauge Schmidt. Ja recordem, no, com va agafar tanta presència en l'atac de l'equip la setmana passada, i segurament avui la defensa haurà d'estar com a mínim igual de dura que va estar la segona part. 5 gols al Palau d'Esports de Granollers. Sí, no només el gol, al final ell veia anar pràcticament tot el perill de Silkeborg en aquell partit, i es va notar quan no va poder continuar en pista. La Ferran, el canvi de direcció, la passada cap a Antonio García. Està apretant en defensa el conjunt danès en aquests primers minuts. Busca el capità, el llançament. Pilota pel Granollers, ha tocat en aquesta torre que formen René Tophansen i Alexander Lingard. Dos pivots poderosos. Antonio volia deixar la pilota per Ivan Montoya. Recupera el Silkeborg, mal replegament defensiu del Granollers, i el gol de Bolsen, que fa pujar el 5-2. Aquí haurem d'estar molt atents, especialment els laterals, en aquest replegament. Jordi Daumal. I bona acció ràpida del Freiking, que comentàvem. Sempre amb el replegament, aquí els laterals, tant Moyano com Antoni en aquest cas, han d'ajudar molt més als exteriors a l'hora d'efecte replegament, perquè els dos extrems de Silkeborg són dues bales. La cara de l'extrem danès, com dient, mirant al cel, dient, ja he arribat tard, millor no tocar-lo, que no sigui un càstig encara més sever, haver d'encaixar un gol i potser jugar-te una explosió. Olsen. Walling busca el llançament poderós de Peter Walling, que fa el seu tercer gol. No, no ha ficat aquesta pilota a Walling. I una altra pilota que recupera. L'inici del partit ha estat complicat pel Granollers de moment. Sí, i es nota que és un que han treballat aquest partit l'equip danès. Conscient que l'Antonio acostuma a buscar molt aquestes passades a Víctor, en aquest cas, i l'anterior a Ivan Montoya, vist com els tercers ràpidament es tanquen per davant del pivot. Al final és una primera línia amb molt llançament exterior. Tant Lauge Schmidt com Morten Olsen i Walling tenen molt llançament exterior. Olsen ha arribat fins al final, semblava que feia passes. Sí, semblava que hi ha dubtat una mica Víctor Romero. Jo crec que també pensava que estava fent passes.
em falta segurament una miqueta més de contundència defensiva, no? Al final estan atacant amb molta facilitat, llançament exterior de l'Osh Smith, després de Balling, sí que sí que ha sigut dos golaços, però segurament pel tipus de partit que és s'hauria d'incrementar molt més el contacte físic en aquest tipus d'accions. I de moment el que no hem vist són cap dels dos porters, i això que tenim en pista el segon i el tercer millor porter de la competició. Ara observin com estava treballada aquesta acció perquè han anat a buscar que no li arribés la pilota Antonio García i d'aquí que Moyano, gairebé a l'aire, ha hagut de botar i provocar aquest cop franc. Ferran busca l'acció individual de Ferran, ara Lundqvist, la primera aturada. Molt bé aquí Pablo, molt bé. Aquest replegament importantíssim, aturar aquest tipus d'accions de Silkeborg. Antonio, la passada per Ferran Castillo, prova d'entrar entre dos i provoca el primer 100 metres del partit. Sí, 100 metres molt clars, defensa exterior, interior de Bolsen, bona penetració de Ferran. També hem de ser conscients de que Silkeborg sempre comença els partits amb aquest to físic, no? I però és un equip que no rota molt la banqueta i ja va ben viure la setmana passada com mica en mica si el Pekín imprimés un ritme de lloc alt pot acabar penalitzant l'equip danès. Antonio García, la línia dels 100 metres, busca el primer llançament i el transforma. Sí, aquí hi ha molta sutilesa l'Antonio, no? Buscant aquest angle per sota dels braços de Lopkist, guanya el llançament de l'Antonio. 7-4, retalla a 3 la diferència. És un partit que, com el del dia del Palau, serà llarg i, com el dia del Palau, esperem veure una segona part del Granollers. Recordin que la mitja part perdia de 3 l'equip d'Antonio Rama i un parcial espectacular de 20-8 a la segona. L'Auge, la pilota que toca el pal i entra. L'Auge Smith, que fa el seu segon gol. Un atac molt ràpid, molt fàcil. Sí, una sortida punt feble. Fintant Andrés Moyano, aquí segurament l'ajuda de Pau Urangarín hauria d'haver arribat una mica abans. És un tros de jugador, l'Auge Smith. Deien que de moment cap aturada per Roberto. Només una de 5 llançaments per Lundqvist. Quin golaç. Gol d'Antonio. Sí, com supera el blocatge de Lingard. Col·locant la pilota no pot arribar el porter de Silkeborg. Auge Smith busca fer el llançament. La jugada, el gol no val. Sí, que es queixa l'Antonio, crec que d'una estripada de samarreta en la circulació. Se l'agafen pel braç, Morten Olsen. Sí, sí. I l'ha arrossegat, fins i tot, per crear aquest espai perquè entrés Rasmus Lauge Smith. De forma bastant clara, a més a més. Bon llançament de l'Antonio. Ja ben localitzat a baix. Sí, sí, li agrada molt aquest tipus d'armat superant el blocatge. Al final és un lateral esquerre amb un molt bon llançament exterior, però tampoc amb una alçada de 2 metres. I aquest tipus de recursos els utilitza amb solvència. De dir que per aquest partit Antonio Rama ja pot comptar amb Leo Abrao, però clar, després d'aquesta aturada que ha hagut de fer per la lesió, compta amb l'acció cap a l'extrem, que bé. Ja ve l'Auge Smith obrint cap a Patrick Bolsen, que fa el seu tercer gol. Sí, al final, molt bona acció de passe d'Auge Smith, per això sempre... I aquesta és la segona acció que dèiem abans, no? Aquestes passades de l'Antonio cap al Víctor, segur que està molt entrenat per part de l'entrenador de Silkeborg, de Soresen, perquè contínuament està passant per davant del Víctor. Segurament aquí s'hauria de buscar aquesta amagada de passe a Víctor i després una passada exterior o per Ferran Castillo o per Andrés Moyano per buscar aquests angles de la defensa. Ho té complicat el Granollers de moment. 9 a 5, 4 per sota. Circula Jordi Dongmal, Moyano. Buscava Antonio García la circulació, la passada als 6 metres cap a Jordi Dongmal. Bona defensa del conjunt del Silkeborg, que, com diu Marc García, ha estudiat bé el Granollers. Ferran. Juga Moyano, Antonio, Ferran Castillo, busca entrar, llançament, atura Lundqvist. Havia tancat molt l'angle del llançament de Ferran Castillo, el porter danès. I completament sol, Bolsen, atura ara molt bé Roberto. Molt bé, i tot i l'error de llançament de Ferran Castillo, estem veient com que sempre que els laterals busquen aquesta zona entre segon i primer de la defensa de Silkeborg, acostumen a trobar el passadís, no? Perquè tant els tercers com els segons estan molt junts, no? Tapant el centre defensiu i tapant l'Ivan Montoya. I hem vist tant l'Andrés Moyano com a Ferran Castillo buscant aquestes,
aquests espais exteriors i crec que han de continuar incidint per aquí. Antonio Moyano busca el llançament. Impossible superar per a l'Office, un porter que no cap ni dins de la porteria. Ha aturat el llançament a dues mans. I ara Alexander Lingard compta perquè amplia la diferència. 10 a 5, 10 gols han encaixat el Granollers en els 10 primers minuts. Com es canvia de mà la pilota, la Josnit, amb la mà esquerra, passa cap a Lingard. Realment... Li està costant atacar el Granollers i per això Antonio Rama ha de demanar temps mort perquè si en atac està tenint molts problemes, el replegament defensiu no és el millor en aquests començaments de partit. Follando el culo, no nos puede meter, hay que salirse los bloqueos, nos está metiendo el bloqueo al cuarto corriendo, el bloqueo al cuarto otra vez, las fintas el uno contra uno, mandarlos al medio, un pasito más en el contacto, tenemos que subir la agresividad y la intensidad defensiva o estamos muertos, defendemos y corremos y luego tenemos posibilidad de algo más allí, sí, la situación estamos encontrando por aquí, situaciones de soltar hacia afuera. Y el segundo que haga mucho impar, ¿vale? Porque al final es un 8-0 con lo que empiezan, y tú Antonio avísale a Víctor de si hacen bloqueo falso, sí, todo esto, ¿vale? Sí, pero escucha, hay que empezar más atentos, hay que estar más atentos, si hay que estar, que estamos llegando tarde. Va. Granollers. Sí, sí, en defensa... O es canvien molt les coses o es pot passar molt malament aquest partit. Sí, ha fet molta referència per mi a la contundència i a la posada en escena, especialment a nivell defensiu. No? Estan buscant moltes accions de bloqueig al Víctor Romero i per mi han d'incrementar aquest punt d'agressivitat, que és el que comentava l'Antonio Rama. No? A part d'això, el replegament. Però clar, la millor forma d'aturar un replegament és no incórrer en errades de passe cap a pivot, en llançaments fàcils que t'aturar el porter... molt per millorar, no?, d'aquests primers minuts. Hem d'oblidar Ivan Montoya, que va fer 8 gols al Palau, aquest equip, de moment encara no ha pogut rebre ni una pilota. Sí, es veu que està molt ben treballat el partit per part del Silkeborg. Antonio, la passada, talla Rasmus, l'Auge Smith, que corre al contraatac als seus 33 anys i supera Roberto. Aquí l'Antonio buscava un... La resposta d'Antonio García. Sí, bon llançament aquí, exterior de l'Antonio. Ivan Montoya fixant els dos tercers, arriba a 8 metres. Bon gol del capità del Freiking. Assumint responsabilitat en el llançament, Antonio García, 11-6. 5 a sota el Granollers. I aquí tenim una de les novetats del Silkeborg en aquest partit, el pivot suec. Pecaria sent, recordem que no va poder estar la setmana passada, i pot ser una de les claus, perquè també entra una rotació dels pivots que és important per l'equip danès. Joan Morten Olsen, Balling cap a l'extrem, supera amb una varietat de llançament molt gran, Patrick Bolsen, que fa el seu quart gol superant Roberto. Sí, està jugant amb molta comoditat l'equip de Silkeborg, no? Amb poques... pocs cops francs, i al final amb jugadors amb tanta habilitat en la passada com l'Auge Smith, com Morten Olsen, com Balling, fan que arribin pilotes molt senzilles als extrems i veiem que Olsen porta ja 4 gols. A punt de fer passes. Intentava forçar la falta en atac. Moyano! La mà de Lopquist! Quarta aturada! Crec que hi ha hagut contacte de Zacarías sent a Moyano, a la cara de Moyano. Molt bé, Antonio García posant la mà just quan buscava el vot l'Auge Smith. Jordi Daumal, que fa el seu segon gol i retalla una mica la desavantatge en el marcador. No sé si podem veure repetida l'acció del llançament anterior de Moyano. Se'n va cap a la banqueta. Ja ha sigut Zacarías que contacta directament amb la cara del jugador argentí. Que se'n va a la banqueta i surt Gerard Domingo. Recordem que va ser clau en la victòria de la setmana passada. Va fer 5 gols contra el potent Silkeborg. I per mi va ser molt clau a nivell defensiu. Va ser el jugador que millor va aturar les accions de l'Auge Smith. Balling, Morten Olsen. Auge Smith busca la connexió amb el pivot. Peter Balling en el lateral dret. Ara té problemes al conjunt danès per buscar el llançament. Ha caigut Antonio...
amb una acció molt estranya. No, bueno, morta no, sembla un altre cop el mateix jugador que abans l'ha agafat, diria que era mateix la... Aquí veiem com l'agafa. Té molta experiència, Morten Olsen. Al final, jugador de 39 anys. I aquí sí que és cert que hi ha falta, no?, per part de Morten Olsen, però no... Recordem, la parella arbitral són els hongaresos Peter Horvat i Valax Martin. Que de moment, arbitratge, diria que més aviat casolà. Juga Ferran, la passada per Montoya... A punt de perdre, com es buscava aquí aquesta possible falta en atac, Zakaria sent, tirant de Murri, donant descans Alexander Lingard, juga Antonio García, busca el llançament, no l'ha vist Lovquist King, golaç d'Antonio García. Un posa de pilota l'Antonio, per sobre dels dos tercers. Al final... Quan veus la plantilla de Silkeborg, no?, amb Hansen, amb Zakaria, amb Olsen, amb Lush Smith, realment hi ha moltes internacionalitats i molts títols a les esquenes d'aquests jugadors. I el que va fer la setmana passada el Faking va ser un molt, molt bon partit. I per mi, mica en mica, el top físic, per mi, millor del Faking a nivell de velocitat s'ha imposat. Estan veient la porteria com si fos una piscina als jugadors del Silkeborg. Sí, al final el Vítor Lomé està plantat a 6 metres, llançament pràcticament sense blocatge, molt, molt senzill per un jugador com Morten Olsen, que tot i ser, no ser un central molt alt, té un llançament contundent. Aquí veiem com llença pràcticament sol, amb Vítor a 6 metres. Aquí, evidentment, s'ha d'agafar molta més profunditat per part dels tercers. Veiem que hi havia entrat a la porteria Pau Paniti. Costa crear un ritme alt de joc al Granollers perquè de moment és el Silkeborg qui està manant en el tempo del partit. El Paniti, que va fer una molt bona segona part la setmana passada al Palau. Juga Antonio, la passada cap a Jordi Daumal. Bé, aquesta jugada. Molt bona acció de Daumal i d'Antonio. Els dos tercers han sortit a contactar i ara, al final... Si no es poden aturar aquest tipus d'accions tan senzilles per part de Silkeborg, serà molt complicat el Faking. Primer gol de Zakaria sent que fa que es vagi mantenint aquesta diferència de 6 gols i que cada atac del Granollers sigui clau per no despenjar-se en el marcador. I he vist també una estripada de samarreta al Víctor Romero per part de Zakaria sent. Realment, amb petites accions, sí que sé que l'arbitratge de moment força casolà. Sí, volen... Sembla que estiguin mirant cap a un altre cantó quan hi ha aquestes jugades a 6 metres. Les dues accions de Morten Olsen agafant del braç a l'Antonio. Hi ha hagut una falta d'atac de Ferran Castillo, també una mica dubtosa. El Granollers té equip per sobreposar-se a aquestes situacions. Juga Ferran, busca el llançament, Jaco Frank. Era difícil entrar entre René Tofkansen, aquest jugador, i Zakaria sent per aquesta part central de la defensa. Compte ara, la pilota que recupera Montoya, però atura Lovquist. Quina parada de Lovquist. Mare meva, com està el punter de Nets. Que ja porta 5 parades. I havia pres Montoya, Zakaria sent... Recordem que és un porter de més de 2 metres. I va amb tot al terra. De moment s'ho està passant bé el públic danès. El que està veient guanyar el seu equip, que recordin, ara mateix és tercer en aquest grup B. Ep! Ep! Aquí Lingard no tenia cap intenció de respondre així, perquè Oriol Reis ja havia aixecat el braç i havia acceptat la decisió arbitral. Sí, veurem la decisió arbitral, perquè realment hi ha moltes coses a sancionar. De moment el partit no s'estava portant per cap mala situació, en cap de les dues àrees. Ha
exclusió per Lingard, 2 minuts. Crec que Oriol Rey també se'n va a la banqueta, 2 minuts. Criden des de la taula els àrbitres. Per mi, si Lingard té motius per estar enfadat per l'acció de Oriol Rey, que al final l'està agafant del braç, però per mi és totalment desmesurat el comportament que ha tingut després. Sí. Més, els àrbitres ja ho havien xiulat. Sí, i lui ha sigut molt aixecat la mà, ha reconegut que l'acció no ha sigut correcta, ha acceptat la possible sanció, però... I no només de Lingard, perquè després ha vingut molt sent buscant també Gresca, l'Auxi Smith ha agafat també a Díaz Gaurio Antonio, o sigui, realment una acció que sí que és cert que és motiu d'exclusió. Una exclusió per cada equip. Aquí veiem l'acció repetida. Aquí veiem com l'Uri... Diguéssim, és que ara no ens ensenyen com s'ha aixecat ràpid Lingard i ha anat a buscar... No només Lingard, també Wolsen. Aquí veiem com Wolsen va directe cap a Uri, l'Auxi Smith... L'Auxi Smith, també. No sé... Bueno, tant de bo sigui un punt d'infracció i desperti una mica la defensa de l'equip d'Antonio Rama, la veritat. Balling. Està Morten Olsen. A punt de perdre la pilota. Nikolai Christensen. Balling, llançament. Atura Paniti. Bé, Paniti, bé. Pau Paniti. Molt bé. I realment la primera superioritat que té el Cirque, perquè en principi hauria de jugar amb més facilitat, ha sigut la pitjor decisió que han pres amb els primers 18 minuts de partit. Ara el Granollers buida porteria. Vol aprofitar la inferioritat numèrica de Silkeborg i a veure si jugant amb 6 pot retallar una mica la diferència que estan en aquests 6 gols. Juga Antonio, la passada per Castillo, a punt d'escapar-se-li la pilota. Juga Ferran, bé, cap a Montoya i ara sí Montoya. Molt bé, acció molt senzilla per part del Fraikin. Aquesta amagada de passe de Ferran Castillo genera dubtes a la defensa. Pilota Ivan Montoya i fica la pilota d'Ivan Montoya a la mateixa escaire. Com obliga l'Ofquist a haver d'afinar tant els llançaments, ajustar-los tant? Totalment. Sí. Llançament directe a barraca de Morten Olsen. Ja ha vist que la defensa del Granollers estava dubtant. Sí, és el segon llançament directe de Morten Olsen, que va vertical contra Víctor Romero i llença amb facilitat. No? Aquí el Víctor no s'hauria de relaxar amb aquest jugador, perquè tot i que li agrada molt fer passades, té un llançament contundent. Molt bé. Ara des de l'extrem, llançament a fora. Pablo Urdangarín havia guanyat bé la superioritat. Sí, bona acció de Fraikin. Bona acció de Fraikin, llestima el llançament de Pablo. No sé si l'ha arribat a tocar Lofqvist amb el genoll. I un altre gol de Morten Olsen. Sí, està... Perquè ja en porta 4. Està fi. Sí, 4 de 4. Més 7. L'equip danès està guanyant. Recordin que el Granollers va guanyar de 9. Hauríem de buscar a la biblioteca partits del Fraikin que en 20 minuts de partit porti ja 17 gols encaixats. I només 10 anotats. Quan és un dels millors atacs d'aquesta competició. Ha entrat Tarcísio Freitas, Ferran Castillo, Tarsi, busca l'acció. Bé, Gerard Domingo, bé! Que difícil per un jugador tratat ficar aquest tipus de gols pràcticament sense angle i, a més, localitzar el llançament a dalt, per sobre del cap del porter. I aquí ja diria que ha sortit abans de temps, no? Sí. Exclusió per Víctor Romero. Un canvi mal fet. Sí. Crec que el millor que li pot passar al Granollers ara en aquesta primera part és que arribi de seguida al descans. Que s'acabi, sí. Exacte. I que pugui acabar de la millor manera, perquè necessita fer un reset i tornar a sortir a jugar el partit amb una altra posada en escena. Sí, sobretot pel que has dit, no? No és reconeixible, no, aquest Fraikin, del que estem acostumats a veure aquesta temporada, amb una
una defensa molt més activa, proposant molt més errors, no, a l'equip rival. Sí que és cert que per mi el Silkeborg ha preparat molt bé el partit, però el Fekir encara ha de mostrar la seva millor versió. Molt bé. Aturada de Pau Panit i la segona. Sí. Endivinant molt bé cap on anava localitzat aquell llançament de Morten Olsen. Sí, però al final veiem com acaba llançant sol des del centre. Sí, per final, 6 metres. Aquí té molt, molt mèrit, no, el Pau Paniti. Tarcicio, Ferran, Gerard, Domingo, la primera línia del Granollers, que intenta retallar aquests 6 gols que té de desavantatge. Cuidant porteria. Juga Ferran. La passada per Gerard, obrint cap a l'extrem, i ara sí! Ara sí, Pablo. Bueno, cap dins l'Urdangarín. Aquesta continuïtat cap al Pau Urdangarín, que ara sí que ha trobat punteria facilitat. Però no pot encaixar tan ràpid el Granollers. Però aquesta és perillosa. Eh? Segona exclusió d'Ori Rey per contacte lateral a Balling. I veiem que sí que és cert que tant Lingard ara com abans Zacarías en moltes accions, per mi, quan fan aquest bloqueig als tercers, tant el Duri Rey com el Víctor Romero, estan en moviment i pot ser falta en atac. I aquí veiem com, per mi, Lingard està en moviment i dificulta molt doncs, que li pugui passar per davant seu i acaba doncs, donant aquest cop a Balling que encuesta en la segona exclusió. Però clar, aquest tipus d'accions del pivot de Silkeborg haurien de ser sancionades d'alguna forma. Amb dos jugadors menys el Granollers. Juga Ferran, busca l'acció individual, Ferran, provocant aquest cop franc, intentant esgarrapar segons el cronòmetre perquè com a mínim pugui recuperar un jugador. 6 a sota el Granollers, el públic que fa el seu partit també intenta apretar, intentant veure que els àrbitres aixequin el braç, amenaçant amb el passiu. Tarsi busca la passada per Ferran Castillo. I ha de ser 7 metres i 2 minuts. I pas, René Tofkansen. Doncs ha tret petroli, el Ferran. I tant. Veritat, ha tret petroli. 2 jugadors menys. Supera Lingard. Contacta aquí a la cara de René. L'agafa per sí, la samarreta. I el 7 metres és clar. Amb la responsabilitat per Antonio García. El llançament atura Lofquist. En aquest cas ha buscat un llançament amb més força, localitzat també a la dreta del porter. ...22 anyets... i la temporada que ve serà el porter del PSG. 6 a sota el Granollers. De moment, un percentatge molt alt. De fet, compta amb l'acció que atura molt bé Pau Panit i Nikolai Christensen. Jugador que porta 27 gols aquesta temporada, però compte, aquests 27, 22 els va fer en la ronda prèvia. Perd la pilota al Silkeborg. Estima que aquestes bones accions defensives després no es tradueixen en atac per poder anar retanyant la diferència. Té uns segons per recuperar el jugador exclòs per part de Freikin. I tindrà uns 40 segons de superioritat numèrica. I veurem quina decisió pren l'Antonio Rama a nivell defensiu. Recordem que Ori Rey pot tallar dues exclusions. Sí. Tarsi busca la passada cap a Gerard Domingo i bé! Està mantenint el nivell d'efectivitat de la setmana passada, Gerard Domingo, segon gol. Doncs, a l'igual que la setmana passada, especialment en atac, és el jugador que té les coses més clares, no? Dues penetracions, aquesta passada anterior que li ha fet el Pau Urdangarín. El creixement del Gerard està sent espectacular. I decideix l'Antonio Rama doncs, canviar la defensa i proposa un 5-0, un 5-1 amb Daumal d'avançat.
I això fa que Simon Sørensen es vegi obligat a demanar temps mort per veure com ataca aquests últims minuts a la defensa del Granollers. I segurament l'ha demanat per veure com ataca el 5-1 i l'Antonio Ram acostuma normalment a baixar 6-0 després de temps mort. Stregen står nede under her, så kommer den syvende ind, lige så snart der er overtalt. På højre siden. Okay, jeg er bare på indersiden af femmeren her, så. Syvende mand, kom ind. Læsø! Du skal trække lidt over af. Læsø! Læsø! Læsø, kom ind. Syvende mand, eller hvad? Ja. Mål, man bliver ud. Vi skal ned. Stadig pas på bolden og ned og stabilisere forsvaret. 1, 2, 3. Estava mirant, em sap greu no poder entendre els jugadors danesos, però estava mirant les cares i donava la sensació que estaven fent un gran esforç físicament en aquesta primera part. La diferència és gran, 5 gols, però en aquests 24 minuts hi ha hagut molt poca rotació de jugadors del Silkeborg i recordin, la setmana passada el Granollers la segona part els va passar per sobre. No sé què passarà avui, lògicament mai hi ha dos partits igual, però si defensivament el Granollers apuja el to, els pot provocar un desgast important. Tornat l'Auge Smith. Pilota que perd. Ha entrat tan ràpid Nikolai Christensen que ha acabat perdent la pilota. Ha buscat aquesta acció de sorpresa. Ja la setmana passada ja vam comentar el fet que el Silkeborg és un equip doncs, que acostuma a jugar amb 7, 8, 9 jugadors, que té jugadors com René o com Morten Olsen de 39 o 40 anys, sí, sí. Com l'Auge Smith de 34, jugadors amb molta experiència però també amb anys, no? I al final el fet d'imprimir un ritme lloc de partit pot fer que la segona part el Freiburg tingui un cert avantatge físic en el partit de casa, doncs es va notar. Esperem que avui la segona part... Molt bé, Gerard! Impressionant, Gerard Domingo! No tenim adjectius ja per definir el joc de Gerard, no? Amb quina valentia està deixant anar el seu braç dret Gerard Domingo? On localitza la pilota, llançament exterior... A més, un atac ràpid. Això fa que el Granollers redueixi 3 gols al desavantatge, el màxim que havia tingut en contra. Ara ha entrat tot sol Peter Balling. Sí, per mi aquí Tarsias... Es queda molt ajustat amb el pivot, no? I deixa un empassadís molt ample pel centre. No? Aquí veiem com està buida completament el centre defensiu i aquest espai Balling el veu amb molta facilitat. Aquí és on pot patir amb aquestes dues exclusions d'Oriol Rey, és on pot patir el Granollers. 4 minuts perquè s'acabi la primera meitat, 19 a 14. Juga l'equip català, Ferran Castillo. Tarcicio, el brasiler, busca l'acció individual. Bona defensa d'Alexander Lingard. El jugador també veterà de 34 anys. Ferran, l'agafen per tot arreu. Tarsi, busca el llançament. Jaco Frank favorable a l'equip català. És complicat entrar pel mig. I observin que la connexió amb Montoya és inexistent. Està molt vigilat Ivan Montoya. Sí, aquí ha canviat la defensa el Silkeborg, ha ficat el Lingard d'avançat i el que ha buscat a Fekin és obrir els dos segons i buscar aquests uns contra uns contra Lingard i contra Balling, no? Suposo que ara baixaran a ser un altre cop. Silkeborg, que ja ha fet tants gols en aquests 26 minuts i mig com els que va fer en la primera part al Palau d'Esports. Manté el 5-1. Ferran la pot recuperar. Tarcicio busca l'acció cap a Gerard Domingo. 7 metres. Doncs li ha costat el Granollers i ha tret, com deies abans, sí, petroli, sí, d'aquesta acció, que estava més aviat embolicada que no pas clara. Sí, sí, ha tret petroli. Un altre cop, una bona acció de Gerard Domingo. En aquest cas, un 1 contra 1 contra l'Auge Smith. Jordi Daumal, que assumeix ara la responsabilitat en el llançament de 100 metres després del que ha aturat Lovquist Antonio García. En l'acció anterior busca Jordi Daumal i Lovquist, que torna a aturar el penal. Doncs portava 7 aturades fins aquesta, ja en porta 8. Va amb tot, eh? Realment, ja hi és perfectament el llançament de Daumal i va amb tot. 5 a sota el Granollers.
Olsen, que bota, s'aixeca. Compte perquè Antonio Rama estava protestant des de la banqueta perquè veien que en aquesta acció no hi havia hagut un contacte com per senyalar Cofrán. Bueno, però per mi fa bé. Al final, si considera que l'arbitratge l'està collant en algun sentit, fa bé l'Antoni amb queixar-se. Sí, i tant. Balling, llançament. Mare Déu, quina potència. Setè gol per Balling. Tornen els sis gols. Molt bé. Jordi Lofquist. Es queixa, no sé si d'un contacte. Doncs realment... Però una altra aturada per Lofquist, que ja en porta 9. Al igual que la primera part del partit al Palau, doncs jugador clau, no, Lofquist? Ha de recuperar aquesta pilota. 6 a baix, l'Auge Smith, llançament, aturada de Paniti. Potser no tan espectacular com Lofquist, però Paniti ja en porta 4. I de mèrit, eh? Sí, sí. Recordem el llançament de Morten Olsen, totalment sol de la centre de la defensa, un altre de Christensen. No hi havia hagut contacte amb Jordi Daumal. Llançament era net. 20 a 14. Minut i mig mal comptat perquè s'acabi la primera part. Balling. Ha fet alguna cosa rara amb els peus. Sí, molt bé aquesta ajuda de Gerard. Lingard que posa la pilota en joc amb Morten Olsen. Una altra vegada la passada per Lingard. Olsen, blocatge de Tarcísio Freitas. Els àrbitres amb el braç en l'aire. I es nota que el toc físic ja no és el mateix de l'inici de la primera compte part. Aquesta acció, la pilota al pal. Ara ha tingut sort el Granollers perquè els havia agafat totalment desprevinguts. Últim minut de la primera part. És important assegurar aquesta possessió i que, a més, no tingui resposta al conjunt danès. Entra Montoya. Finalment ha pogut marcar un gol Ivan Montoya. Tarcísio, defensa oberta de Silkeborg. La passada per Ferran Castillo. Aquí hi ha hagut de tot. Hi ha hagut de tot en aquesta acció. Sí, aquí hi ha un contacte de l'Auge Smith, no? Diria que la cara del Ferran, en aquesta passada de Tarsi. Aquí veiem com l'Auge fa l'imparell. No està la cara, però bueno. Amb els dos braços força, per davant. Força agressiu. Amb la diferència d'alçada, els braços però per davant final... de l'Auge Smith va a l'alçada del cap de Ferran. Al final, per mi, com a defensa amb el Freikin, si veus que es permeten aquest tipus de contactes, doncs els has de fer tu també, lògicament. A la teva àrea. Correcte. Últims 30 segons. Tarcísio, la passada per Montoya, no té opcions de regirar-se. Tarsi té a Ferran Castillo a la dreta. Rep Ferran, busca el llançament cap dins. Doncs són molts dos per davant. Falta... I a més recupera la pilota el Granollers. Encara 8 segons. Tarsi prova de fer l'acció individual. Jacob Frank ara no ha tingut aquí les idees massa clares. El jugador brasiler del Freikin Balomano Granollers, que de moment ha retallat la diferència aquests 5 gols, el temps ha exhaurit. I anem a veure si faran el llançament. Antonio García. El mur danès. I per si de cas darrere Lofquist. Llançament amb el temps exhaurit. Xiulen els àrbitres. Antonio! Directament a fora. Temps de descans. Per tant, a Silkeborg està perdent el Granollers 20 a 15. Fem una pausa. Tornem de seguida quan comenci la segona meitat. Tot a punt perquè comenci aquesta segona meitat d'aquest partit, el quart partit de la fase de grups del grup B entre el Silkeborg i el Freikin Balomano Granollers. De moment, 20 a 15, 5 gols a sota. L'equip català, que ha fet una primera part, en certa manera, anant de menys a més, acabant millor del que ha començat, però Marc García caldrà seguir millorant, seguir treballant, sobretot en defensa, una part
un treball defensiu molt fluix en la primera part i aprofitar les, cada atac, les poques ocasions que t'estan deixant el conjunt danès, que defensivament està fent un gran partit, i sobretot veure si físicament el Granollers pot imprimir un ritme de joc més ràpid, amb més velocitat, que acabi amb les forces de, dels jugadors del Silkeborg. Sí, especialment aturar aquest joc ràpid de Silkeborg, tant en el contraatac com a la segona oleada, no? Al final s'estan trobant molt còmodes, ficant gols amb molta facilitat. 20 gols a una primera part no és una cosa que acostumen que ser el Freiking. Veurem què proposa l'Antonio Rama amb la doble excursió d'Uri Rey, però evidentment les opcions del Freiking de guanyar aquest partit passen per millorar i molt el to defensiu. Recordin que també és important el gol a baraix en aquest partit. El Granollers va guanyar de nou la setmana passada al Palau. Avui està perdent de 5, ha arribat a perdre de 7, però és important que si hi ha una derrota que no sigui per més de 9 gols, perquè aleshores sí que complicaria i molt la segona plaça del grup. Tarcicio busca el llançament, al pal! Es llença Pablo Guijarro, però no ha pogut atrapar la pilota. Primer atac que desaprofita el Granollers. L'Auge Smith arriba als 6 metres i comença la segona part, igual que ho ha fet la primera. Sí. Amb atac fàcil del conjunt danès. Ui, que bé, Ferran. Molt bé, aquí a Ferran. Molt intel·ligent, però és el que dèiem, no? Al final hi ha un bon llançament de Tarsi, aprofitant un bloqueig de l'Ivan Montoya, però si el Fekin no aconsegueix baixar i plantar bé la defensa i aturar les primeres accions, especialment de la primera línia del Silkeborg, tant de Bali, que porta 6 gols, com de Monti, no són de l'Oge Smith. Variant defensiva en el Granollers. Sí, amb un canvi d'avançat, amb Pauli Hart, un jugador amb molta més envergadura que Daumal. Doncs pilota perduda pel Silkeborg. Pilota que recupera l'equip català, busca córrer Ferran Castillo. A l'esquerra, Tarcicio, Víctor Romero, cap dins, Víctor! Molt bé, amb molta facilitat, trobant el pivot de Mataró, col·locat sempre al centre de la defensa. I de moment funciona la proposta d'Antonio Rama. L'Auge. Molt bé. Hi ha falta en atac. Falta en atac que ha provocat Ferran Castillo. Sempre valent amb aquest tipus d'accions, el Ferran, posant-se per davant dels atacants, molt intel·ligent. Aquesta acció denota que hi ha hagut aquest canvi de xip, perquè hem vist a Ferran provocar la falta, però és que Tarcicio també estava a l'ajuda per tancar angles i també intentar provocar aquesta falta en atac, que és el que han xiulat a Balling. Sí, amb el canvi de defensa, amb aquest 5-1 amb Pablo Guijarro d'avançat, els dos primers atacs de Silkeborg, primer una pèrdua de pilota de l'Oge Smith, i ara aquesta falta, molt bé. Bé Ferran, i Lockwitz, que déu-n'hi-do, quina aturada. Hi ha falta de Gerard Domingo. Bé, primer de tot, el llançament de Ferran Castillo. Hi ha contacte, sí que és cert que té el braç lliure, però per mi hi ha un cop franc o fins i tot uns 7 metres del llançament de Ferran. I aquí, si atures el partit, és per excloure a Gerard Domingo, però no pots aturar i impedir, doncs, que Silkeborg perdi l'avantatge, que és el que es queixava el Lauge Smith. Realment, dues accions complicades, no? Compte que aquesta defensa els farà treballar més de cames als jugadors danesos. No només els danesos. Compte amb aquest llançament de Morten Olsen que entra per entremig de les cames. Sí, i no només els danesos, sinó que també el fet de canviar. Víctor! I escut. Penal, 7 metres. Sí, jo crec que fa el numeret l'Auge Smith perquè no li ensenyin els 2 minuts. És clar, per mi és clar. Molt bona mà aquí del Víctor Romero. Doncs crec que se'n lliura. I el que dèiem de la... Dèiem aquí el llançament de Pablo. Cap dins, Pablo Urdangarín. Sí, el que dèiem de la defensa, que no només activarà la... un 5-1 tan obert, doncs demanda una activitat molt més física per part de l'atac de Silkeborg, sinó que, a més, a nivell defensiu... No és el Guillem Vega, eh? No, és el Pablo Urdangarín. Sí, no, per dir pel Cairon que han posat, que... També obliga la defensa, no?, a activar-se molt més. Doncs mira, pilota que recupera el Granollers. Busca córrer. Víctor pel centre. Cap dins, Víctor! Doncs mira, l'ha encertat de ple d'Antonio Rama. I tens mort, que ha hagut de demanar el Silkeborg perquè veu que aquesta segona part ha començat molt diferent a la primera. Fica de ple el Freiking en el partit, aquests primers minuts de la segona part.
Wir zeigen das Gefallen, du! Der Hinterste! Pass mal Ball! Komm, Jan! Huskenhoff, packe deinen Ball! Hau einer, die kommen, wo Jan kommt! Jan, was da? Pass mal Ball! Ja, spielen wollen, bleib in die Gang! Komm! Hey, wie stor er svær? Kan gå bare op og tage mig væk nu? Ja, så må I løbe endnu hurtigere. Kom, Albin, hey, hvad vil du have? Samme igen, prøv igen. Okay, 1, 2, 3, sejr! Kom nu, mand! Hey, jo, personalment, sí, mai he entès aquest tipus de temps perquè al final, per mi, has perdut una oportunitat clau per donar 4 o 5 indicacions de com atacar un 5 obert, que realment és el que necessitava la primera línia de Silkeborg, no? I que els expliquin una mica com superar la defensa. Al final, ells són conscients que no han sortit bé i uns kits com aquests, sense dir... Sí, sí, sense aportar... Segurament, no l'hem entès, no? Però no. Segurament apel·lant a l'actitud. Sí, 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 era més crit emocional, més intens mort per tocar una mica doncs, l'amor propi d'alguns jugadors que fins i tot són més veterans que el mateix entrenador del Silkeborg. I et dic una cosa, en el cap dels jugadors de Silkeborg segurament comencen a aparèixer els fantasmes de la segona part de Renovies. Sí. Balling, Lauge Smith... molt bé, Pablo. Llançament, atura amb el braç esquerre Pau Paniti, Jakob Frank, favorable al Silkeborg, però aquesta segona part ja no pinta tan malament com la primera. I aquí veiem com arriben les ajudes, no? Com es tanquen tant el Víctor Romero com el Tarsi, com el Pablo. Morten Olsen, Balling. Bona pilota que recupera el Granollers. Doncs amb poques idees realment el Silkeborg. Bona acció defensiva del Corre Ferran, Tarcicio, llançament, ja penal, i ha de ser 2 minuts, aturen els àrbitres el temps, i 2 minuts per Lingar. Sí, realment és un contacte lateral molt clar, amb molta verticalitat. Compte perquè és la segona d'aquest jugador. Sí, realment no sé de què es queixa, és claríssima, és molt més clara aquesta que la segona de l'Uri Rey. Doncs ens agrada la posada en escena aquesta segona part del fracking. Anem a veure ara Pablo Urdangarín, llançament d'aquells en els moments complicats, quan la pilota crema. Pablo, que assumeix la responsabilitat de fer el llançament des de la línia dels 100 metres, xiulen els àrbitres, la finta, el llançament i el gol de Pablo Urdangarín, el tercer. 2-2 en els llançaments de 100 metres. I ara mateix el fracking és molt perillós. Un equip tan jove, amb tantes ganes, quan se sent tan còmode com aquests minuts de segona part a la pista, les cames aniran soles i segurament... Observin fins on arriba aquesta defensa del Granollers. Gairebé mitja pista. Juga Morten Olsen. Busca el bloqueig. Ja fins on arriba Zakariasen per bloquejar Palo i Harro. Lauge Smith. Balling no pot rebre Lauge Smith. Morten Olsen, llançament i el gol. Una llàstima, però bona defensa del Fracking. I la resposta ràpida, ràpida, ràpida i precisa de Víctor Romero. I amb molta personalitat, perquè la primera part ha fet un llançament que no ha tingut èxit, però ara mateix està amb confiança el pivot de Mataró. És el seu tercer gol. Els tres... I li costa cada atac al Silkeborg. Però hi està guanyant de 2. Havia arribat a guanyar de 7 a la primera part. I a més, físicament ja l'estan tan bé com la primera part. Lauge, se li escapa la pilota. Bona pressió de Pablo. Quina defensa del Granollers. Lauge Smith, aquí amb molta qualitat. Quin golaç de Lauge Smith. Com canvia ara amb un cop de canell el llançament. Quin golaç, però al final, amb poques idees, no? Una acció individual de Lauge Smith, individual amb moltíssima qualitat, supera la defensa del Fracking, però realment no estan trobant cap acció col·lectiva que els doni èxit, no com la primera part, que realment col·lectivament estaven molt més llucits. Juga Ferran. Ferran favorable al Granollers, molt clar, protestat per la banqueta del Silkeborg, que a més ara veu l'amonestació l'entrenador assistent del conjunt danès. Aquest és Simon Sorensen, l'entrenador principal. S'equivoca el Silkeborg amb els nervis que estan transmetent aquesta segona part, realment. Hauríem de donar un punt de calma perquè, si no, s'hi farà molt ja aquesta segona part. Tarcicio. Ferran Castillo, Tarsi.
Busca la passada cap a Gerard Domingo. Oh! I cap dins, Gerard. Que còmode que se sent el Gerard en aquest lateral. Tenim aquí aquesta finta que un canvia i deixa totalment clavat a l'Ossi Smith i on col·loca la pilota. Amb quina efectivitat, realment. Porta 4 de 4. Gerard, un altre cop torna a ser el jugador. El Rasmus Lauge, que s'ha creuat per dins l'àrea, allò com dient m'aparto, però no m'aparto. Si puc molestar ni que sigui una mica, però Gerard Domingo ha vist porteria i a punt de recuperar la pilota. És espectacular la defensa del Gerard. Ja el primer partit contra l'Oxi Smith va ser espectacular, però l'activitat que té de cames i l'amplitud de braços està contínuament generant dubtes. Ara Pau Panitti, una altra aturada. Bé, el Pau. És que mira amb què està jugant el Fracking. Pau Panitti en porteria, Ferran Castillo, Gerard Domingo, Pablo Guijarro, Víctor Romero. Tarcicio, Ferran, canvi de direcció. Mare meva, això... de René Tofkansen, que se'n va cap a la cantonada. Els 100 metres és claríssim i crec que els àrbitres ara no han volgut xiular res més. Zacarías sent que s'ho mira. I veiem les... Però René, és una exclusió claríssima. Posa el cos quan estava intentant llançar Ferran Castillo. Pablo Urdangarín transforma! Pablo Urdangarín, 3 de 3 des dels 100 metres. El Granollers que es posa un. I personalment, realment, em costa entendre que jugadors de l'experiència del Silkeborg que ara mateix tinguin les cares que tenen, no? S'estan veient totalment superats pel Fracking. No són capaços de donar-hi la volta. O sigui, realment, el Fracking està molt, molt, molt boníssima segona part. Lauge Smith. Morten Olsen busca la passada cap al pivot. Zacarías sent que ara sí que marca. I veiem com el to físic baixa de l'equip danès. Ferran, falta en atac en el bloqueig de Víctor Romero. Sí, és falta en atac perquè està en moviment, però és que realment costa després de tots els bloquejos que han hagut d'aguantar tant l'Uriré com el Víctor Romero, tant de Zacarías com de René com de Lingard, que la primera que té el Víctor Romero li xiulin, però bueno. Parin atenció, el jugador més veterà del Granollers en pista és Tarcicio Freitas, amb 24 anys. Lauge Smith. Balling. Falta idees al Silkeborg, gran treball defensiu del Granollers a la segona part. Lauge Smith busca l'acció amb Víctor Romero. Ha posat l'espatlla per davant. Lauge Smith es queixa d'un cop. Víctor Romero, el jugador que estrenarà internacionalitat absoluta amb la selecció espanyola, treballant defensivament el de Mataró. Molt bona defensa del Víctor. Sí. Amb molta contundència, per davant. Compte Morten Olsen. Buscava la passada per Zacarías Sen, és pilota pel Granollers, li ha tocat els peus. I un altre cop que fica la mà per davant del pivot del Gerard Domingo. Corre Tarcicio. Es planta 9 metres. Mira, hi ha una empenta de Morten Olsen a Gerard Domingo i li xiulen invasió d'àrea al Gerard Domingo, però realment... Mare meva! Sí, totes les accions que està fent Morten Olsen quan no té pilota, que s'agafen a la defensa, que s'empuixen per darrere... No arbitratge d'aquests europeus, però molt diria casolà, que dels anys 70 gairebé. Molt casolà. El Granollers que està 2 a sota. Molt bé aquí el Pablo i el Víctor Romero. Víctor sortint fins a dos. Ha entrat l'islandès, sí. Asporsson. Sí. Sembla més jugador per la lliga domèstica danesa, que està fent autèntics partidassos. Lauge arriba als 6 metres. Bona defensa de Tarcicio Freitas, evitant que pugui llançar el gran jugador danès. Compte, novament Lauge Smith, llançament! I el gol no se li pot deixar mal braç. Sisè gol. Llançament directe de Lauge Smith. Ha tot canviat amb molta qualitat, però al final és una acció individual del jugador danès. No ve d'una acció col·lectiva. No? El Fekin està aturant perfectament totes les accions ofensives proposades per l'equip danès. I al final la qualitat d'aquest jugador, en aquest cas, ha tirat la balança una mica per fàcil que vol. Descans per Víctor Romero. Entra Ivan Montoya en atac. Juga Tarcicio. Amb decisió el brasiler. Per Gerard Domingo, ha de recular, busca la passada cap a Ferran Castillo, cap dins, Ferran! Molt bé, com es mou sense pilota Ferran Castillo per davant de Balling, aconseguint aquesta petita avantatge per poder treure el braç. La pilota al pal, recupera el Granollers.
Ha recuperat el Granollers. Tarcísio busca a Víctor Romero. No troba en línia de passada pel pivot de Mataró. S'asseu Víctor Romero. Com s'està buidant en defensa el Granollers. Se li farà molt llarg aquesta segona part. Ja havíem dit a la primera, Marc, amb aquell temps mort se'ls veia esbufegar. I a poc ha pujat el ritme el Granollers. Ho estan patint els jugadors danesos. No, i sobretot per mi la clau és el canvi de defensa proposat per l'entrenador Lama. Compte amb aquesta acció de Ferran Castillo, que perd la pilota. Quina acció més increïble. Com són accions que no es poden permetre, però que bé Paniti! Que ja suma 7 aturades. Doncs també un dels homes del partit, realment la sortida de Pau Paniti, aturant llançaments molt clars per als jugadors de Sinkewell, perquè també són llançaments clars de 6 metres. Parlem molt de Lockbis, però realment el porter del Fekir està fent un molt bon partit. Campió del món, campió d'Europa. Estem parlant de Pau Paniti, Tarcísio, Ferran, Tarsi, Bota, arriba als 6 metres, busca provar de fer el llançament. Augmentar la defensa també ara el Silkeborg amb l'entrada de cames fresques. Juga Tarsi, vol passar-la amb l'esquerra i ha falta en atac. Aquí el brasiler se li ha fet de nit. Bona defensa del Silkeborg, corre l'auge, potser fent passes fins i tot. I 2 minuts per Ferran Castillo per tocar la pilota amb els peus. Llàstima, perquè ara el Granollers havia trobat el ritme del partit. Al final, sí, impacta la cama del Ferran. Realment no ens donaran res. No. Si la qüestió és que no és que et donin res, és que no et treguin res, també. Molt important per fer quin aguantar aquesta inferioritat. Ha recuperat 3 gols en 13 minuts, que no permetrà un bon parcial del Silkeborg. Balling, Nikolai Christensen, compte, arriba als 6 metres, llançament i gol, que fàcil. Sí, el que és de l'Inger a Víctor Romero, arriba tard l'ajuda de Gerard Domingo, penetració clara de Christensen. I de patat una miqueta de contundència al Gerard. Vull de porteria, lògicament, Granollers. Ha entrat Antonio García. A veure si l'experiència del capità granollerí pot permetre al conjunt d'Antonio Rama retallar una mica les diferències en aquesta situació tan complicada del partit. Antonio Tarcísio busca arribar fins als 6 metres. Observin com tanquen totes les passades cap a Ivan Montoya. El Christensen tenia agafat a Ivan Montoya des de feia 3 passades allà. Molt llàstima, molt bé aquí el Jari Domingo buscant aquest espai. Apretat Balling en defensa. Tarcísio, Gerard, busca el llançament per baix. L'atura Lockwitz. Aturada més aviat fàcil. I el contraatac. Se li ha escapat la pilota a Patrick Bolsen, per sort pel Granollers. Quin moment de fer aquesta errada. De fer aquest llançament, Bolsen, un dels jugadors més efectius de Silkeborg. Portava 4 gols a la primera part de 6 llançaments. I a tot això, ja només queden gairebé 20 segons perquè pugui recuperar tots els seus efectius al Granollers. Juga Antonio, Gerard, Tarcísio, la primera línia, movent la pilota d'un cantó a l'altre. Juga el brasiler, la passada cap a Antonio i el fly que marca Antonio García. Doncs acció de col·laboració entre Tarsi i Antonio. Ara sí que Bolsen fica aquest gol. Però bueno, ha aconseguit salvar el parcial al Fekir en aquesta explosió del Ferran Castillo. Es mantenen aquests 3 gols, 28 a 25. Recordin que el Granollers ha arribat a perdre de 7. La setmana passada, la segona part, va fer un parcial de 20 a 8 que li va permetre agafar aquesta diferència de 9 gols, que és la que s'ha de tenir en compte en el gol a baraix. Ferran, per Montoya, defensa dins l'àrea, gol d'Ivan Montoya.
sí, molt bé, això de Fekir, no? Acostumar-se a buscar aquesta passada primera d'Antonio. Antonio busca Ferran, canvia el bloqueig d'Ivan Montoya. Volsent! Gran gol. Sí, hi ha algun desallust a la defensa del Fekir, especialment en aquell exterior d'allà, perquè pot tirar tres llançaments seguits Volsent, sense cap oposició. La llàstima, perquè sí, s'havia posat a dos i li costa al Granollers reduir cada gol, cada atac que fa, li costa molt veure porteria. Sí, entenc que és el Ferran, el jugador que va defensar aquí exterior, perquè suposo que Pablo continua fent l'avançada al 5-1. Antonio, el bot, el llançament i el gol! Li ha botat la pilota just davant del peu de Lofquist i fa Antonio García el sisè gol. Molt bé. Recupera el Granollers, busca el contraatac. És Pablo Urdangarín! Cap dins, cap dins, cap dins! Molt bé, aquí la mà de Víctor Romero per interceptar aquesta passada. I arriba la pilota d'Antonio, que veu ràpidament el seu company, Pablo Urdangarín. I es torna a posar un gol només al Frekin. Parcial de 0-2, el Granollers a un sol gol de poder empatar el partit. Recordem, cinquè gol per Pablo Urdangarín. Recordem que, evidentment, s'ha de guanyar, però que, a més, és molt important el tema de guardar. Canvia la porteria. Aquest porter el coneixes. Kasper Larsen, un dels encara jugadors que fa 8 anys es va jugar contra el Granollers. Balling, Lauge Smith, Asporson. Bona defensa de Gerard Domingo, que li diu que per aquí no pot passar. Quina segona part que està fent el Granollers. Moment està deixant en 9 gols el conjunt del Silkeborg. Balling, Lauge, s'aixeca, blocatge, compte, la pilota que protestaven els jugadors del Granollers, que no la podia agafar Lauge Smith, ha suposat el gol, i ara la resposta de Víctor Romero. Primer, per mi, molt bona acció defensiva del Freikin, aquest blocatge de Víctor Romero, i llàstima que li arriba la pilota a Lauge Smith. I després el que dèiem, no? Hem vist com aquesta segona part li costa molt al Cirque vol plantar el seu 6-0, el seu centre defensiu, tant en Lingard, Zacarías o... el replegament ja no és el mateix. No és el mateix. I les cames fresques dels jugadors joves del Freikin, per mi, estan inclinant la balança a favor de l'equip d'Antonio Roma. Morten Olsen, que ha hagut de deixar el seu lloc a la pista. Asporson, l'islandès. Lauge Smith. Balling. Paniti. 7 metres. Demanava Peter Balling encara alguna cosa més. Disculpa, Antonio García. Sí, sí. Hi ha contacte a l'Antonio lateral. I l'especialista Asporson. És el primer 7 metres que llença el Silkeborg. 30-29, Paniti, que s'avança en la seva posició. Llença i gol d'Asporson. Sí, amb molta seguretat, el central islandès de Silkeborg, localitzant aquesta pilota d'escaire dreta de la porteria. Set de nou aquesta temporada en competició europea per aquest jugador islandès de 22 anys. Antonio García busca el llançament. Atura Kasper Larsen, porter de 38 anys. Juga Ferran Castillo, Antonio García. Ferran vol marxar de Nikolai Christensen. Ho ha fet molt bé per cames l'ajuda de Peter Balling. És cop franc favorable al Freikin Balomano Granollers. Ferran amb Gerard. Altra vegada Ferran Castillo. Kasper Larsen agafa la pilota bé des de l'extrem. Pablo Guijarro, una altra aturada de Larsen. Dues de consecutives. I aquesta doble aturada feta esperonar una mica més a l'afició del Silkeborg. També el seu entrenador des de la banqueta estan demanant que animi. Juga Antonio García. Aturada de Kasper Larsen, la tercera. Amb un llançament potser una mica precipitat. Sí. I ara hi ha dos minuts, seran dos minuts per Pablo Guijarro. Sí, estripada cada samarreta del Pablo. Llàstima l'atac del Freikin anterior, llançament de primer del Ferran, després del Pablo Guijarro. Com ja esperava
amb aquest braç el porter Larsen. Doncs moment complicat per Fekin, la veritat, aquesta exclusió. Veurem 9 minuts i mig perquè s'acabi el partit. Primera línia veterana d'experiència en l'equip danès amb Nikolaj Christensen. Aquest jugador a la posició de central, Peter Balling, s'aixeca. Buscava l'Auge Smith. Torna a començar l'atac llarg. El Granollers en inferioritat. Balling a punt de tallar Gerard Domingo. Ja falta en atac. Que bé, Guillem Vega. Ara sí que ha pogut recuperar la pilota el Granollers. Que intel·ligent Guillem Vega. I no puc entendre que un jugador com l'Auge Smith, que té un company totalment sol a l'extrem, amb mitja àrea per llançar, en aquest moment de partit passi aquesta errada tan infantil. I molt valent Guillem Vega, però s'ha parlat per davant. Veus venir una torre de 2 metres encarant la porteria. Juga Gerard, Ferran Castillo, Antonio García. Busca el bloqueig d'Ivan Montoya, la passada pel pivot del Granollers. El tenen molt vigilat avui l'Ivan Montoya. Mare meva. Com s'està barallant amb Zakariasen, amb René Tofkansen. La passada de fantasia per sota les cames d'Antonio García buscant Ivan Montoya, però observin, l'estaven esperant fins a 3 jugadors del Silkeborg. Recordem que l'Ivan Montoya en el partit del Palau va ser 8 gols. Espectacular. 8 gols, va fer un partidàs. Ivan el Gran. Gerard, aquí sembla que l'han vigilat més ja en aquesta part del partit. Juga Antonio, apreta el públic. Ferran Castillo, Gerard Domingo arriba als 6 metres, busca la passada per Ivan Montoya. L'agafen per la samarreta. Zakaria sent aquí el jugador suec, que es nota la seva presència física. Ferran, Antonio García, pilota que no s'han entès amb Jordi Daumal. Busca córrer el Silkeborg. Encara 30 segons de superioritat, 30 segons mal comptats. De treballar de cames al Granollers. Aquesta pilota a punt de recuperar Víctor Romero. Christensen, Paniti, Paniti! Ja ha tocat en el cos d'Antonio García. Quina llàstima! Quina llàstima. Està fent aturades de molt mèrit Paniti, la veritat. 8 segons. Aturades, llançaments clars de jugadors de Silkeborg. Aquí entra... Com aixeca la cama... Ara buscarà, lògicament, un atac ràpid. Doncs no ha aprofitat la superioritat al Silkeborg. L'Auge Smith. El Fekin, el seu jugador esclos. Christensen, ara és quan recupera. Llançament. Gol de Zakariasen. Més 3 pel Silkeborg. Com s'escolten els crits dels aficionats que veien el partit molt encarrilat. Juga Antonio, Ferran, Gerard. Torna cap a Ferran Castillo. Llançament! Montoya ha de ser 7 metres. Ha de ser 100 metres i alguna cosa més. I alguna cosa més. Doncs haurem de la repetició, però hi ha un contacte per darrere en el braç de llançament d'Ivan Montoya de Balling. No crec que es mullin massa els àrbitres, tal i com està apretant el públic. 7 metres. Oh, 7 metres sí, però... Interpreten que no l'han agafat en el braç. Pablo... Urdangarín en el llançament d'aquests 100 metres. Busca amagar el llançament i el gol de Pablo Urdangarín, el 6è que fa en el seu compte particular, 32 a 30. S'està mostrant molt sòlid en el llançament de 100 metres. Canviant contínuament la localització. Bon partit de Pablo. Empat amb Antonio García com a màxim golejador del Freiking Granollers en aquest partit. 2 a sota l'equip català. Manté la defensa... l'Antonio Rama, però fica demà sota Jordi Daumal. Balling busca la passada per Zakariasen. Paniti! Paniti! Pilota pel Granollers! Un posa la cama, Paniti. Quin partidàs que està fent el Pau Paniti, mare meva.
Antonio circula per la línia als 6 metres. Víctor Romero no rep la pilota. Antonio, hi ha contacte, però atura Kasper Larsen. I realment Larsen que està mantinguent les opcions del Sil que vol guanyar aquest partit. Ui, a punt de recuperar Urdangarín. Cinquena aturada per Kasper Larsen. Totes a la segona part. Com apreta el públic. Un ambient. El pavelló no està ple, però sí que hi ha un gran ambient. Asporson juga amb l'Auge Smith, Peter Balling. Compte amb aquestes passes. Segona pilota que és a punt de recuperar Pau Urdangarín. A la tercera és la bona. Ha de mantenir la intensitat defensiva el Granollers. Té dubtes el Silkeborg per atacar. Olsen circula l'extrem. L'Auge Smith amaga el llançament, força el bloqueig i el gol de Peter Balling. Goles de Balling. Realment no volia parlar d'aquest jugador perquè la segona part no estava tan fi com a la primera, però primer gol de Balling de segona part, diria, no? Sí, meva, vuitè des de 10 en metres. Total. De 3 està guanyant Silkeborg. Però és important pensar en el gol a baraix, perquè el Granollers va guanyar de 9. Per tant, ara, els dos equips, si acabés així el partit, estarien empatats. Kasper Larsen, una altra aturada. La sisena. Compte, Zacarías Sen. Gol! Sí, aquí estan veient el Gerard deixant llançar Zacarías Sen en l'últim moment. No pot desaprofitar el Granollers tot el treball que ha fet en aquesta segona meitat. Dèiem que si acabés així, empatarien Granollers i Silkeborg en la segona posició i el Granollers, com que la diferència de gols és superior en el partit que va guanyar la setmana passada al Palau, que va ser de 9, doncs mantindria la segona plaça. Però clar, queden 3 minuts i mig, està guanyant de 4 i caldria assegurar els atacs en l'equip granollerí. Gerard, Ferran, busca entrar... El llançament, que no val el gol. Aquí jo crec que ni l'àrbitre es pensava que el Ferran tindria aquesta capacitat. Sí. Perquè realment... I a més amb l'esquerra. Amb l'esquerra, però no trepitja abans de llançar. O sigui que és un gol legal. Antonio! Cap dins, Antonio! Potser el llançament més complicat, però ha acabat entrant. Sí, se sent molt còmode amb aquest tipus d'armat de... Ui, que bé. Que bé, que bé. Pablo Urdangarín, la tercera, l'ha recuperat. Pablo, 6 metres! Atura Kasper Larsen. Són jugades que no es poden fallar. Sí, molt bona acció defensiva del Pablo. Llàstima aquest llançament i Larsen, que està fent la segona part, espectacular. Setena aturada. El travesser. El travesser, el llançament de l'Embrock. No sé si fins també, i tot havia trepitjat. Sí, el que ha de fer per superar Pau Panitia, sí, realment. Com l'ha aguantat el porter del Granollers. 34-31. Sembla que el gol a baraix, toquem fusta, es podrà mantenir. Juga Antonio! Cap al cos de Kasper Larsen, que suma una altra aturada més. Sí, aquí l'esperàvem tot. A l'angle curt de la porteria Larsen. Sembla que... Compte el percentatge d'aturades de Kasper Larsen, 7 de 10, un 70%. Una bogeria. Una barbaritat. Un porter, com dèiem, de 38 anys, l'únic jugador que encara es manté en actiu d'aquell Silkeborg que es va enfrontar al Granollers fa 8 anys i que va quedar eliminat abans de la Final Four de Nantes. Doncs d'acabar amb aquesta victòria danesa, el que pot ser el jutge d'aquesta segona posició és el Montpellier. Perquè el Montpellier ha de visitar aquesta pista.
I jo tinc marcat el partit Silkeborg-Gornich-Zabrze allà, que juguen a Polònia. A Polònia, que jo crec que va ser un partit gens senzill pel Silkeborg. Recordem que el Granollers tancarà la fase de grups amb Montpellier. Clar, de guanyar avui el Montpellier ja estaria classificat i caldria veure com afronta els dos últims partits. Asporsson pressiona bé Jordi Daumal aquí d'avançat. Asporsson buscant més el cop franc per anar deixant passar el temps, que no pas el llançament a porteria. L'Auge Smith, un minut i mig perquè s'acabi. L'Auge, el llançament, golaç de l'Auge Smith. Vuitè gol. Bona acció individual de l'Auge, certa fortuna. Però mira, ara no serveix ja. En el minut 28 de partit, quan porta tot el partit Zakaria fent aquest tipus d'accions, l'esclogging ja no té... Per mi ja arriba tard aquesta decisió arbitral. Minut i 12 segons pel Granollers perquè acabi el partit. Que dins del pitjor, dins del que és la derrota, la part positiva és que manté el gol a baraix. El pròxim partit serà a casa contra el Gornich-Zabrze, l'equip polonès, a 6:45 de la tarda. Bé, l'acció de Fly per Ferran Castillo. Molt bona acció. Com abans, Tarsi li tirava el Fly a l'Antonio que va fer l'en Castillo. Per mi la part positiva és especialment que es manté el gol a baraix, però la imatge de la segona part d'aquest Pekin ha sigut molt diferent a la de la primera part. El canvi defensiu ha sigut un encert total, activat a la defensa del Freikin. Han començat a aparèixer uns jugadors com el Ferran, com el Víctor, com el Gerard, com el Pau Rangarín o com el Pau Paniti, que han fet una segona part molt, molt bona. I el Freikin que continua amb aquestes sensacions de tota aquesta temporada, que per mi estan donant un nivell molt alt. Recordin els nostres aficionats, ara ja tens mort que ha demanat Antonio Rama per l'últim atac. Direm ràpidament dijous per Esport 3 Nantes-Barça i diumenge per Esport 3 Granollers-Barça, el derbi de la Lliga Sobal. Anem però a escoltar Antonio Rama. La del 7 corto con el bloqueo. Somos una más. Vale, perfecto. Vale, pues escucha. Hacemos el 2 reiki. ¿Vale? 2, sí, y te vienes por aquí. ¿Vale? Sí, con mi bote corriendo. Si te llegas, salta ya. Va. Déu-n'hi-do, quina setmaneta, quin menú tenim d'en vol Esport 3. Després d'aquest partit del Granollers, dijous, Nantes-Barça, que és el mateix. Segon contra primer del grup de la Lliga de Campions. Un partidàs ara mateix, un dels millors partits que es pot veure en aquesta Champions. I diumenge a les 7 de la tarda, Granollers Futbol Club Barcelona. Amb el liderat en joc de la Lliga Sobal. Un punt separen els dos equips. El Barça és cert que té un partit pendent. Anem a veure 15 segons perquè s'acabi el partit. La jugada de pissarra. Gerard, a punt de perdre. Ha acabat desaprofitant el Granollers aquesta acció. S'acabarà el partit amb aquest 35-32. Marc García, gràcies per acompanyar-nos una transmissió més amb el Granollers, que manté la segona posició del grup. I caldrà veure les dues últimes jornades com queda aquesta possible classificació del Granollers per la main round. Victòria del Silkeborg, 35-32, derrota del Granollers. Senyores i senyors, gràcies per la seva atenció. Bona nit a tothom. Bona nit.